alegria, dolor, estimar. Compasión, desvalido. Reconeixement, coneixement i difusió. Empatia, confraternitat, respecte. No vinc sol, els meus venen amb mi i som gent ara. A viure en silenci t'hi acostumes i saps, de petit, ja saps discernir a on pots dir tot el que penses, però gairebé tot el que penses no es podia dir mai. A casa meva només ens deien, van venir la guerra, ens van treure tot el que teníem, però un silenci sepulcral. Un silencio forzado. Lo mismo los familiares, que todo el que se arribaba para de largo. No només hi havia un silenci de què no se'n parlava a nivell familiar, és que s'amagava i la gent se sentia culpable d'haver sigut familiar d'un represaliat. Al meu avi patern sí que li costava molt parlar. Jo li preguntava coses de la guerra i de seguida s'emocionava i no volia parlar-ne. A casa meva era un tema bastant tabú. Jo pràcticament amb la meva àvia mai n'havia parlat i principalment perquè jo preguntava. Per ells no era un tema massa agradable de parlar. A la meva família sempre hem pensat que és imprescindible que sàpiga el que passa quan hi ha una guerra, quan hi ha un alçament militar i quan hi ha una dictadura. Nosaltres hem passat 3 generacions endavant. Podem ser més objectius, no veure dos bàndols o no veure els bons i els dolents, sinó que realment tothom ho va patir. Parlant a partir de històries familiars no reconegudes en relació a la Guerra Civil o al franquisme. Vam considerar que era un moment oportú, tot i els anys transcorreguts, perquè aquesta veritat o aquestes veritats plurals poguessin sortir en públic, en el mateix lloc on van ocórrer els fets, i poguessin ser reconegudes no només pel poble, pels ciutadans, per les ciutadanes, sinó també per les institucions democràtiques. Sobretot el tema del silenci a les famílies ha marcat en maneres de ser, en maneres de gestionar les relacions a nivell fins i tot comunitari. I per tant, què ens movia? Que això s'havia d'expressar en l'espai públic. I això és el que, de fet, comença a passar a la sessió preparatòria que fem ja amb elles i ells, que de fet ja es produeix un intercanvi molt interessant entre les persones, un reconeixement molt interessant. El denominador comú que a mi m'arribava de totes aquestes persones era aquest desig de, o més aviat necessitat, d'alliberament, de poder compartir tot això. Copsant de manera molt directa amb les persones que vaig començar a entrevistar el 2012 a Monistrol de Montserrat, i aquesta mancança a nivell més social i d'institucions la palpava amb les persones que tenien 80 o 90 anys i que van viure realment els fets de la Guerra Civil. Desgraciadament s'ha optat per aquest lema de no toquem el passat, passem pàgina. Ha estat la postura oficial en aquest cas de l'estat espanyol i per tant cal sortir d'aquesta dinàmica, cal, com diu el Jordi, que es pugui expressar, que es pugui reconèixer, que se'n pugui parlar, que es puguin entendre moltes coses.
i fer un salt qualitatiu com a societat, no? Escolteu-me, però per què van matar el pare? Per què el pare és mort? Et deien, és que la gent que ho van fer no sabien el que feien. I aquí s'acabava tot. Penseu que un dia truquen a la porta, se t'emporten i no tornes mai més. Això era un fixament que la tenia gairebé obsessionada. Li vaig dir, mama, aquí era on el meu pare era comissari, i la mare diu, calla, fill meu. Silencis imposats per la por que han costat molts anys de trencar, i encara més en públic. És l'audiència memorial que s'ha fet a Sabadell. Una dotzena de persones expliquen, sense interrupcions, records i vivències de la Guerra Civil i el franquisme. Aquí tan important és parlar com escoltar, sense retrets ni judicis. El meu pare va ser alcalde franquista de Sentmenat durant molts anys, jefe del moviment, falangista. Jo, quan era petit, jo recordo que ja als 8 anys, jo anava amb la camisa blava. S'acaba la guerra i l'avi torna a entrar a l'alcaldia. Estic segur que aquesta entrada a l'alcaldia l'avi va valorar, que s'havia equivocat i que va ser una decisió precipitada. Memòries de diferents èpoques, des de l'exili a la clandestinitat. El túnel de Portbou era fosc, la gent cridava, es lamentava, paquets per tot arreu, la gent buscava la carn russa, les lleis condensades. Y cuando me di cuenta, aparecieron 2 coches, me abordaron, me pillaron con las manos en la masa, llenas de octavillas. Y hasta la fecha nadie de todos esos que dejaron a las personas en las cunetas han venido a pedir perdón a los familiares. I han acabat una estona de conversa personal per trencar també les distàncies. M'he sentit còmode. Gent que podien ser contràries amb la manera de pensar. Estàvem asseguts al costat, m'ha agradat. Algú havia de parlar de tot això, algú havia de trencar tots aquests silencis, no? No només es trenca el silenci en públic, sinó que es fa la reparació del teixit social en reconèixer que això forma part no només de la nostra història, sinó de les nostres memòries plurals. No podem negar el passat, perquè negar el passat és tancar una porta. Hem de tenir el cor obert. A mi m'ha semblat molt bé perquè deien el que sentien i el que havien viscut. Viuen així, ho veuen així, endavant. A més, són molt macos. Hi ha gent preciosa, han dit coses molt maques. I penso que això és digne de tenir-ho. Yo me siento contento por poder mover hoy algo, hablar, aunque nada más se pueda conseguir, es poder hablar. Jo em sentia, i pel que vaig parlar amb d'altres companys, com que anàvem a fer un acte de justícia a tota aquesta gent que van passar aquest calvari i que almenys no quedi esborrat i oblidat, més que reoblidat, no? Anàvem a fer memòria, a dir que ha passat tot això, tingueu-ho en compte i entre tots procurem que no ens hàgim de tornar a trobar així, que és molt bèstia. Pocs de nosaltres, o ningú, s'ha parat mai a escoltar a l'altra part que es vulgui explicar i amb una actitud positiva i de comprensió mútua. No s'ha fet. I després de 80 anys no som capaços de fer aquesta escolta amb respecte i amb intent d'entendre-ho, malament anem. Aquesta transformació ens permet veure el present i el futur havent llegit la plana del passat, i no havent-la passat, sinó havent-la llegit, havent-la assumit, havent-la digerit, i a partir d'aquí són les condicions que ens permeten poder-nos projectar en el futur harmònicament d'una altra forma. De la mateixa manera que estem parlant de totes les víctimes i hem anomenat a les víctimes, jo volia mencionar el cas de la meva besàvia, que era una dona. A la guerra la majoria de les persones que van morir van ser homes i jo d'alguna manera volia fer també un record a les dones que jo crec que van ser iguals de víctimes. Quan un mor se'n va, però a vegades sempre la víctima és el que es queda, amb tota la desgràcia i amb tota la vivència. No li vols treure el mort aquest a l'àvia perquè saps que li fa mal, perquè sempre que surt un comentari a la tele, a les notícies sobre la guerra, notes que li fa mal.
Però arriba un dia que has de seure i iaia, va. Crec que si alguna cosa queda clara pels testimonis que hem escoltat i pels que escoltarem és que la guerra civil i el franquisme no ens va robar només familiars i la infància a la majoria dels nostres avis i àvies, sinó que també ens ha robat la memòria i crec que aquesta és una manera molt bona de començar a recuperar-la. Tot això s'ha aconseguit molts anys després i amb l'esforç de les terceres i les quartes generacions, perquè, com ja dic, la meva àvia va callar durant tota la seva vida, no li va explicar res, o pràcticament res, al seu fill, tampoc a mi, però jo era molt petit quan va morir, però estic segur que estaria orgullosa i contenta de veure on hem arribat avui dia. És imprescindible que es facin aquests actes. A nivell personal jo ho vaig passar una mica malament, no només durant l'acte, que vaig estar quasi tota l'estona plorant, sinó tota la setmana prèvia, mentre escrivia, mentre pensava, mentre rumiava què havia de dir, aquest tema em toca molt, m'emociona molt, i llavors va ser patidor, però crec que a la vegada, en el meu cas, i així ho veien també els meus pares i la meva família, que tenia la responsabilitat de venir i explicar el que havia passat, perquè un poble que no coneix la seva història està condemnat a repetir-la. Crec que està bé, que fóssim nosaltres. No sé si les altres generacions haguessin volgut parlar, tampoc, o de quina manera ho haguessin fet. Això també és important. Hi ha molts temes, hi ha molts represaliats, hi ha moltes víctimes, moltes temàtiques, i aquesta, en concret l'Audiència Memorial, potser és la més no trobo l'adjectiu, sensible, directa, humana, potser, perquè clar, tens al davant una persona o estàs escoltant unes persones que són fruit del que va passar. Crec que més aviat d'haver contribuït en que algú estigués en pau. És com si, com això que he parlat del meu avi, com si l'hagués pogut ajudar ara, quan jo en el seu moment potser no n'era conscient de tot el que passava. És això, saps? Jo vaig pensar, ostres, és que això és com una oportunitat que m'ha estat donant. No la puc desaprofitar, saps? Vaig pensar, és que ho haig d'aprofitar. I per això em vaig moure, vaig parlar amb tots els tiets i tot això, però ja us dic, jo no ho vaig fer per mi, personalment, sinó que ho vaig fer pel Salvador, és a dir, pel seu honor ho vaig fer. Vaig pensar, per mi, és a dir, per mi personalment, és que no li puc fallar. Va ser com una oportunitat i la vam aprofitar, crec. La vam aprofitar tots. Ja en democràcia, davant de les institucions democràtiques, en aquest cas l'Ajuntament, la Diputació de Barcelona, la Generalitat de Catalunya a través del Memorial Democràtic, amb aquestes tres institucions bàsiques públiques donen el missatge clar de que reconeixem que aquests fets van ocórrer, no els hem deixat a l'oblid, per tant fem memòria pública. Aquests fets van ocórrer en aquesta localitat, els reconeixem com a tal i després reconeixem a totes les víctimes d'aquests fets en la seva dimensió. Gràcies als 12 aquí posats, no pel que han dit només, sinó pel que han escoltat. Jo estava a la primera fila i me'ls mirava. Per mi era important veure com reaccionaven. Com reacciona algú que ha estat torturat en una comissaria franquista quan parla el fill d'un alcalde franquista? Com reacciona algú que li han vingut a buscar el pare a casa i se l'han emportat i no l'ha vist més quan escolta gent que estava a l'altra banda? I tots escoltaven i tots han aplaudit. I tots han aplaudit a tots. Gràcies per això. En definitiva, des de les administracions volem treballar per la veritat, per la justícia, per la reparació i impulsar garanties de no repetició. I això també serveix la memòria, per aprendre del passat, no oblidar-lo i no tornar-lo a repetir. I més en aquests temps on la intolerància, la xenofòbia i el neofeixisme estan ressorgint, no volem que tornin aquests fets i és per això
que ens comprometem a treballar intensament pels drets de tothom, de la diversitat sexual, dels drets de les dones, del respecte a les minories, i per això actes com aquests són tan importants. Les experiències viscudes no poden quedar amb l'oblit, i aquestes experiències viscudes les han patit i viscut moltes persones de la nostra ciutat i també del nostre país, perquè calen tenir espais de reconeixement a les víctimes i també espais de reparació simbòlica. És veritat que estem fent tard amb la recuperació de la memòria antifranquista, però no és tard en el sentit que aquestes accions que estem fent com la d'avui també han d'ajudar a prevenir que aquestes coses no tornin a passar, perquè poden tornar a passar i ho estem veient. Trobo que és un encert que s'hagi plantejat des de les quartes generacions, perquè són les quartes generacions, sobretot, a les que ens donaran garanties de que aquesta memòria perduri, de que els fets no es repeteixin i perquè, a més, amb l'esforç, la mostra de coratge que heu tingut i la capacitat de resumir en pocs minuts una vivència tan intensa, crec que tenim també un relleu pels solassants, tenim un relleu amb capacitat política també per mantenir viu allò del marc del qual no ens hem de moure mai, que és el marc dels drets humans i el marc de les llibertats democràtiques. Ara hem sentit la versió dels besnets, de la gent jove, alguns més joves que altres, però també necessitem escoltar el que van viure alguns en primera persona. El dolor és un sentiment que portem dintre de la nostra vida, del trencament de la vida. La nostra vida s'ha trencat. I la ràbia és anar contra ells. És que em surt la paraula forta. És tenir donar-los la culpa. És com donar la culpa a la gent. No podem donar la culpa a ningú. No podem tenir... No. La meva mare és l'única que va venir i després sí, un cop ja fet li va agradar, però li feia una mica de por què podia ser o què podia passar, no acabaven de saber. Tot aquest temps que ja la gent hem pogut parlar i explicar-nos, ja sortir d'una mena de, no de malaltia, però sí de cosa estranya. I això de poder anar a dir en públic. Jo mai a la vida m'hauria pensat que es pogués parlar del cas del meu tiet en públic i que a la gent li agradés escoltar-ho. I els hi vaig comunicar als meus pares que havia trucat als meus tiets i que ho faria. Llavors ells, a poc, van anar posicionant-se també d'aquesta banda, de dir, ei, potser tampoc està tan malament. Llavors, de fet, ells van assistir a l'acte, els hi va agradar molt, i quan vam sortir m'ho van reconèixer. Aunque los que vivieran o queden viviendo todavía, por todos eso se debe de hacer homenaje y debe de hacer que no se olvide. Esto no se puede olvidar. Arribar a tenir cara a cara descendents d'aquests fets, ostres, això i parlar-ne amb calma i amb tranquil·litat ha sigut una experiència molt, no sé, d'entrada diferent i molt bonica. Si no es fes tot això no arribarem mai enlloc, però que hauria de ser molt fàcil des del punt de vista material. Dir, escolti, això ens ho prenem en sèrio i ens hi posem a treballar, no podem fer tot el primer dia, això també està clar, però que es transmetés la imatge de que hi ha la voluntat i la realitat de què es fa. I una de les primeres coses és això, recuperar els morts, fins allà on es pugui, però recuperar i la memòria d'aquests morts i el reconeixement de cara als familiars i els familiars de cara als morts de la seva existència i de per què van acabar on van acabar, no? Les audiències estan apel·lant, en certa manera,
a que les institucions públiques no només ho deixin fer, sinó que se n'ocupin, ho fomentin, es promogui activament i siguin actius, siguin subjectes actius d'un canvi de mentalitat a nivell nacional.